Una nova manera de participar ha començat. Volem sentir totes les veus, de les més expertes fins a la gent del carrer. Perquè la democràcia és això, que tots podem parlar i tots podem decidir. A Olot també ha començat aquest canvi. I tu en pots ser protagonista. Per això et convidem a participar en els punts de trobada que s'organitzaran en els propers mesos a la nostra ciutat. Volem que dediquis una part del teu temps a escoltar i compartir opinions amb gent com tu. Per parlar de feina, de comerç, de turisme i d'accés a l'habitatge digne. Per adonar-nos que ha sigut des dels municipis que hem aconseguit encaminar aquest país cap a la independència. Per parlar de la nostra relació amb el medi ambient. Per entendre que en som part i ens n'hem de sentir responsables. Perquè diguis la teva sobre els serveis públics, les escoles, les llars d'infants, els hospitals, les àrees bàsiques, els serveis socials... Perquè la democràcia real no està tan lluny com et penses. Només tu coneixes els teus problemes. Vine i participa.